No ha estat així. No? Parlar de la generació del Carles Castellanos és parlar dels orígens de l'independentisme modern. No de l'independentisme, perquè l'independentisme als països catalans de Catalunya es perd l'any dels teus. Entre els anys 30, els anys 20, els anys 10 del segle passat, fins i tot abans, trobaríem també traces ja d'aquest discurs polític. Però aquest independentisme més modern, o per dir-ho d'alguna manera, doncs està molt vinculat amb la seva generació. Jo recordo, aquella 17-18 anys que jo tenia, com aquest cos ideològic de l'independentisme s'alimentava de les lluites contra les nuclears, concretament de la taula antinuclear i ecologista, de la lluita pel dret dels pagesos, no sé si ho recordareu, alguns ho recordareu segur, segur Blanco ho recordes tu, la reivindicació dels pagesos de Montagut, la lluita per la defensa de la llengua, amb els grups de defensa de la llengua, la lluita contra la repressió a través dels comitès de solidaritat amb els patriotes catalans. Aquí hi ha algú que havia estat al comitè, no estàs aquí, en aquella època. La lluita feminista, amb la plataforma de dones independentistes. És a dir, ens alimentàvem d'aquestes lluites populars. Aquell independentisme que nosaltres vam conèixer davant de l'abandó de molts partits d'esquerra que van fer amb el pacte de la transició, no es va resignar, no es resignava a pensar que tot s'havia acabat i no resignava a acceptar el relat oficial. Per això ens va caldre reivindicar lluites que ens precedien. Sempre les generacions busquem enrere qui hi havia abans que nosaltres que pensàvem d'aquesta manera. No posàvem, o no acceptàvem que tot s'havia acabat allà. Que era allò que es tractava, que havia estat semidemocràtic, que no ha canviat excessivament. Això ho dic perquè en aquell sentit sentíem hereu de lluites prèvies, no? Lluites com el POM, el POM del Partit Obrer de la Revolució Marxista, perquè va saber articular la lluita de l'Imperi Nacional amb el vessant social. Això nosaltres ens connectava molt bé, perquè nosaltres enteníem que l'independentisme nascia de les lluites populars. O, perquè no, molts de nosaltres ens emmirellàvem en lluitadors com en Quico Sabater o en Marcelí Massana, també on deu sonar, segurament des d'una altra banda polític, no? O Estat Català Proletari, de grups que de vegades no ens diuen res perquè es perden la nit dels temps. I sense embuts, en qualsevol cas, alçàvem la seva bandera revolucionària, entès aquesta com a transformació de la societat. És el que hem de posar en valor, transformar per una societat més justa, més igualitària. La generació d'en Carles va viure en la pròpia carn la pell de la repressió. La pròpia pell de la repressió d'un estat que no ha canviat en essència. Recordareu alguns de vosaltres l'any 77 la famosa llei d'amnistia que es va aplicar a gairebé tots els presos polítics de l'estat espanyol. Gairebé. Menys uns quants polítics, presos polítics independentistes que els va negar amb l'argument que aquests no lluitaven per l'estat de l'autonomia, sinó que volien trencar l'estat. Això era l'any 77. L'any 78 va morir, o la policia espanyola matava en Gustau Muñoz, carrer Ferran de Barcelona, 18 anys, amb una manifestació convocada contra les forces d'ocupació. Un any després, el govern espanyol demanava a l'estat francès l'extradició de Manuel Viusà, pintor conegut, molt conegut en l'àmbit artístic, però havia fet un pecat, que era independentista i se vinculava a grups que pretenien trencar l'estat d'aleshores. Els autocars que van intentar arribar a Madrid, perdó, a París, a donar suport, van ser retinguts a la frontera i d'allà doncs no van poder arribar a París. Per sort, l'extradició va ser denegada. Però una d'aquesta música ens sona, la música de les tradicions. L'any 80, alguns de vosaltres, el 82, recordareu la manifestació contra la UAP, aquella famosa llei que el PSOE va tirar endavant per intentar harmonitzar el que eren les autonomies, no? Per intentar una mica dissoldre amb el que feia per a tothom a les aspiracions catalanes. No? Doncs en aquella manifestació van ser detingudes 9 persones per portar una pancarta que només deia una cosa, independència. Una d'elles van quedar els castellans. Van estar 45 dies empresonats, acusats d'apologia de la rebel·lió. Coses que ens sonen, no és més recent, aleshores ja passava, i ho hem viscut més actualment. Val a dir que el governador civil que va ordenar aquelles decisions en el cop de 30 dies. També en són, els personatges no han canviat. L'any 80,
concentració independentista al Poblet de les Moreres i entrar la Guàrdia Civil a cavall per dissoldre la concentració. La Guàrdia Civil, la mateixa que va entrar el dia 1 d'octubre, per impedir que votessin. L'any 82, no ho allargaré massa més, però una mica, encara haig aguantat un parell de concentres. L'any 82, al marc de l'Operació Garzón, vam ser detinguts una trentena de persones del carrer dels Països Catalans. Jo recordo, perquè això no s'obliden mai, que un dels objectius de les tortures en Carles Castellanos era saber on era en Carles Castellanos. Volien saber on era en Carles Castellanos, perquè per la Guàrdia Civil era la bèstia que calia batre. Carles, ja ho explicaràs, no sé si ho explicarà o no, però no diu, ho explica, on era. I no estava de festa. Com diu el text de la convocatòria, l'independentisme actual no es pot entendre sense persones com ell, que no van rendir-se quan la majoria de polítics miraven cap a una altra banda. El Carles, a part d'aquest llibre i molts altres, també va ser un dels autors d'un llibre de referència de l'independentisme de la nostra època i que no ha perdut vigència, que era la lluita per la independència. Era el cos teòric una mica que intentava ajudar-nos a reflexionar el que representava la independència. M'agradaria només comentar, o així compartir, un petit fragment. La lluita independentista no es limita únicament i exclusivament a un moviment polític, ni tampoc no és una simple aliança de grups i de persones vers un objectiu abstracte i mític d'independència. L'independentisme és la defensa d'un projecte social, d'un projecte social nou que ha de comportar l'acabament d'una dominació de l'Estat que es manté al si de la nostra nació per mitjà d'una dominació de classe. I ha de portar, per tant, a l'acabament de l'hegemonia de les formes ideològiques i culturals que acompanyen i justifiquen avui aquesta dominació. Les arrels de l'independentisme a l'esquerra són inequívoques. És important recordar-ho per a aquells que intenten fer veure o expliquen que el pujolisme i l'independentisme són les cares d'una mateixa moneda. No va ser així ni és així ara. En Carles, però, també deixa empremta en altres àmbits més enllà de la política, com ara la traducció, la història, Carles també ha fet llibres d'història, la lingüística, i és en aquest camp, centrat sobretot en l'estudi sobre llengües minoritzades, on les seves aportacions són especialment rellevants, ja que adrecen des d'estudis de llengües romàniques, com l'occità o la llengua sarda, estudis de la llengua franca, mediterrània, una llengua que parlaven mariners i comerciants europeus, turcs i àrabs del segle XI, fins a mitjan del segle XIX, com aquell que diu fa quatre dies, i que es parlava pràcticament tota la Mediterrània. O d'altres, de llengües semítiques, com el maltès o l'amazic, llengua sobre la qual centrà la seva tesi doctoral. Connecta, i és aquesta la raó principal per la qual l'Alí i l'Unes, els companys, han vingut avui a compartir aquest inici d'acte. Bé, només volia parlar moltes coses del Carles, però evidentment ha vingut el centre Carles, jo ja callo, només ja torno la paraula, Carles, endavant.